Bon dia a tothom. Benvingudes i benvinguts a aquesta tercera i última sessió del cicle de tres jornades telemàtiques organitzades per DIPLOCAT i l'associació Barcelona Time Use Initiative for a Healthy Society sobre bones pràctiques municipals en polítiques dels usos del temps. Abans de res, voldria començar per agrair molt sincerament la participació als ponents que ens acompanyen avui i també animar els oients que ens esteu seguint per YouTube a adreçar les vostres preguntes i comentaris a través del xat. Vivim una època absolutament crucial a l'hora de reorientar polítiques del temps a les organitzacions i a les administracions públiques, mitjançant la redefinició dels horaris i els espais, l'aposta pels serveis i els productes de proximitat, la digitalització del treball, etc. A més, la pandèmia ha accelerat i ha adaptat iniciatives ja existents i que probablement transformaran les ciutats i els nostres hàbits quotidians. Són canvis que han vingut per quedar-se, sens dubte. Com sabeu, l'objectiu de DIPLOCAT és promoure el diàleg internacional i construir ponts entre Catalunya i la resta del món. I ho fem mitjançant debats internacionals i trobades d'intercanvi de bones pràctiques com les que s'han tractat i es tractaran encara avui en el marc d'aquest cicle. Durant les dues sessions prèvies hem conegut experiències de municipis catalans i també europeus que estan implementant en les seves polítiques públiques projectes que tenen com a punt central els usos del temps, amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida de la ciutadania. Avui, en la darrera jornada, parlarem sobre els efectes directes que l'organització del temps té en la salut física i mental de les persones quan ens adaptem als horaris laborals, educatius, socials i d'oci que marquen el ritme de les nostres ciutats i pobles i que no sempre són els més saludables. Parlarem, doncs, sobre la cronobiologia i com a poc aquest concepte s'està incorporant, ni que sigui de manera incipient, en algunes polítiques locals. Res més per part meva, només desitjar-vos a totes i a tots una bona jornada. I a continuació, cedeixo la paraula a Jean-Yves Boulin, coordinador de la Xarxa Europea de Ciutats pels Usos del Temps. Moltes gràcies. Oui, merci à vous. Sí. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tothom i moltes gràcies per haver-me convidat a participar en aquest webinari. La xarxa, perquè només disposo d'uns pocs minuts per explicar què és aquesta xarxa de ciutats i d'entitats, podríem dir així, entitats locals conscients del temps. M'agradaria recordar que aquesta xarxa es va crear a instàncies de la ciutat de Barcelona l'any 2008. Tot això havia començat a nivell provincial i primer es van organitzar unes conferències a Barcelona amb participants de diferents ciutats europees, tant de França, d'Espanya, però també Alemanya, Finlàndia i els Països Baixos. I a finals de l'any 2012, crec que va ser la Diputació de Barcelona que ens va demanar, perquè hi havia moltes dificultats de poder continuar animant la xarxa, ens va demanar a nosaltres, com a autoritat territorial, que som l'associació que reunim les ciutats i també les entitats locals que fan aquest tipus de política. Tenim fins a unes 30 ciutats. Per tant, ens van demanar que ens encarreguéssim nosaltres de moderar aquesta xarxa i de mantenir-la viva. I he de dir que no va ser gens fàcil. El desembre 2013 es va celebrar un seminari a París que va fer que totes les entitats locals interessades per aquesta xarxa poguessin participar. I van participar uns 30. Teníem 5 ciutats italianes, teníem també diferents administracions territorials i locals franceses. També hi va participar Barcelona. I hi havia també altres participants que van manifestar el seu interès, sobretot a Itàlia, però també a Espanya, a Bèlgica i als Països Baixos, però que no havien pogut venir per un tema pressupostari i aquest va ser el greuge. A més, hem de dir que es van destacar 5
tipus d'expectatives, que són fonamentalment l'intercanvi d'experiències entre diferents administracions i iniciatives per tal de tenir un idioma comú, reforçar la legitimitat de les polítiques temporals a nivell nacional i també local, promoure les polítiques d'usos del temps a Europa basant-nos sobretot en la resolució, en la recomanació del Consell d'Europa, que l'any 2010 havia adoptat una resolució i una recomanació que s'anomenava Social Time, Leisure Time, Time Planning Policy, per tant, temps socials i de lleure planificació política. Un element molt important per poder rellençar totes les nostres polítiques d'usos del temps. I també per fer projectes comuns. I per això vam endegar diferents grups de treball en relació amb les polítiques públiques, també en relació amb les diferents estructures temporals i també projectes sobre la manera de fer participar el ciutadà en l'elaboració d'aquestes polítiques sobre usos del temps, amb una mena de codisseny, que és així com es coneix, no? Amb un codisseny i també per participar en l'animació d'aquesta xarxa. S'ha de dir que també es va fer una altra reunió en el marc de les temporals, que són reunions en les quals participen en el temps diferents participants. I en aquesta reunió es va també fer participar diferents, es va demanar que participessin diferents entitats dels Països Baixos, però malauradament no van poder venir. En aquesta segona reunió es va fer un seguit d'arguments en 4 pàgines i també en diferents idiomes. I vam decidir que aquesta xarxa pogués mantenir-se viva amb el suport europeu, amb el suport econòmic, amb un programa que es deia Europa pels Ciutadans. La ciutat de Bèrgam, a Itàlia, va tenir la funció de ser cap de projecte, responsable de projecte, i també van participar Bolzano, Barcelona, Bilbao, la ciutat de Gerbier, de Bèlgica, i en el cas de França, la xarxa Tempo Territorial. La veritat és que sempre ens van valorar molt bé, tot i que no sempre rebíem el reconeixement esperat. I finalment vam acabar abandonant. I aquest ha estat principalment l'escull, el problema. Però jo diria que el període per mi ha estat molt ric pel que fa als intercanvis. I per concloure, m'agradaria dir que avui, com ja ho ha dit la nostra moderadora, estem en un moment clau pel que fa a la iniciativa de polítiques temporals, perquè per una banda tenim la iniciativa de Barcelona, que ja coneixen molt bé, la futura Time Planning, i després també tenim tot el tema de la pandèmia, que evidentment ha tingut molts efectes negatius, però també ha estat com un moment de caos que ens serveix a rellençar les polítiques d'usos del temps i tornar a donar-los una legitimitat. Per exemple, a França hi ha molts articles que ens han parlat de les conseqüències de la pandèmia en relació amb els usos del temps i amb els temps socials. El confinament i la sortida del confinament també ha donat moltíssima importància a iniciatives de polítiques d'usos del temps, que ja les teníem des de feia temps. La conciliació del treball i la vida personal, l'urbanisme temporal, la multifuncionalitat del món, l'urbanisme tàctic, la ciutat flexible i maleable, tot això està imposat per la pandèmia i també per l'emergència climàtica i requereix canvis en la manera de consumir, de pensar, d'alimentar-se, de descansar, etc. Per terminar, és en aquest concepte que s'ha reprès una idea des d'Itàlia i que també alguns ja havíem llançat l'any 2000, que seria la creació de l'Acadèmia Europea per les Polítiques d'Usos del Temps, on haurien de participar actors, polítics, associacions, ONGs, etc. Hem cercat el suport de la Comissió Europea per aquest projecte i estem en conversacions. I esperem poder donar-ho a conèixer tot això durant la setmana dedicada, la Setmana Mundial dedicada a això. I ara m'agradaria passar la paraula a la senyora María Ángel Rol. María Ángeles Rol. Muy buenos días a todos. Si me permitís, voy a compartir la pantalla.
para hacer una pequeña presentación de la importancia de la cronobiología y de los ritmos biológicos en nuestro día a día. Lo primero que quiero es agradecer a los organizadores la oportunidad de estar aquí y felicitar a todos los, tanto organizadores como ponentes, por la iniciativa, porque sinceramente acercar la cronobiología, este campo tan interesante a la sociedad, pues creo que es una iniciativa excelente. Para dar unas pinceladas de la importancia de los ritmos biológicos, permítame que empiece con una pequeña historia. Desde que la vida se ha desarrollado en nuestro planeta, lo ha hecho en un entorno cíclico, cambiante, que ha supuesto la alternancia del ciclo luz-oscuridad, pero también con ello de las estaciones. Eso ha hecho que biológicamente para los organismos fuera importante desarrollar mecanismos para medir el tiempo, para poder ajustar su fisiología, anticiparse precisamente a estos cambios cíclicos y saber cuándo es el momento más adecuado pues para la migración o la reproducción. Y eso a su vez lleva implícito que debe de existir algún tipo de reloj biológico. Pues en el caso de los mamíferos entre los que nos encontramos, ese reloj biológico se localiza aquí, bastante profundo en el cerebro, en concreto en el núcleo supraquiasmático del hipotálamo. Pero la historia es un poquito más complicada, porque hoy sabemos que además de este reloj biológico, en realidad tenemos todo un sistema circadiano que no solo incluye este marcapasos principal, sino también relojes periféricos en prácticamente todos los órganos y tejidos, cuya actividad también está controlada por este reloj principal en una especie de estructura jerárquica. Pero este reloj controla el resto de las variables fisiológicas, difunde esa señal temporal y organiza la fisiología gracias a señales nerviosas y también hormonales, de las cuales una de las más importantes es la melatonina. Y como consecuencia de ello, prácticamente todas las variables fisiológicas en las que podamos pensar, como el ciclo luz-oscuridad, la actividad locomotora, la temperatura corporal, la presión arterial o las secreciones hormonales, pues siguen un patrón de 24 horas. Por ejemplo, todos sabemos, y sobre todo si tenemos niños pequeños, que la fiebre sube por la tarde. Pues esto tiene que ver precisamente con los ritmos biológicos. También es cierto que estos ritmos no se ajustan exactamente a 24 horas, sino que tienden a tener un periodo un poquito más largo de 24 horas. En concreto, en humanos, es de 24,2 horas. Es como un viejo reloj de cuerda que necesita cada día reajustarse. Y la forma de dar cuerda a nuestro reloj biológico, de reajustarlo exactamente a las 24 horas, es, como cabría esperar, el más importante es la transición luz-oscuridad. El ciclo luz-oscuridad es la principal señal para poner en hora nuestro reloj biológico, pero también son importantes los horarios a los que hacemos ejercicio, la actividad y nuestros horarios de alimentación, que son especialmente importantes para estos relojes periféricos. Pero también para nosotros son importantes los contactos sociales. Además, algunas de estas señales fisiológicas que siguen un ritmo de 24 horas, como el patrón sueño-vigilia, también condicionan cómo nos exponemos a luz-oscuridad. De tal forma que si, por ejemplo, me levanto tarde por la mañana, pues me estaré quitando luz de parte del día. Eso de alguna forma retroalimenta este sistema. Pero no solo es importante cómo los ritmos oscilan a lo largo de las 24 horas, sino que tienen que guardar una relación apropiada, decimos en cronobiología una relación de fase entre ellos. Son como las notas de una partitura. Cada una de ellas tiene que ir entrando en el momento adecuado para que tengamos una bonita música que está dirigida por el núcleo supraquiasmático del hipotálamo. Pero si por diversos motivos estos ritmos se desajustan entre sí y se desajustan con respecto a nuestro patrón de sueño-vigilia o al ciclo luz-oscuridad, este orden interno se pierde y entonces esa música se transforma en ruido. Este ruido tiene un nombre, que es disrupción circadiana o cronodisrupción. Y las causas pues, son variadas, desde exponernos a luz por la noche, que inhibe la secreción de melatonina, que difundía la señal temporal, señales conflictivas para nuestro reloj, desde el picoteo nocturno, al sedentarismo, a la temperatura ambiental constante. Cuando cruzamos diversas zonas oceánicas, experimentamos también jet lag,
que son una desorganización temporal, incluyendo más recientemente el de la social, que es el generado o se produce cuando el centro de nuestro sueño durante los días de diario difiere más de 2 horas del sueño del fin de semana, algo muy común en los jóvenes y en muchas personas trabajadoras. Por supuesto, el trabajo a turnos. También algunas patologías oculares o de la visión, por aquello de que afectan la vía de entrada de la información luminosa hasta el reloj y el propio proceso de envejecimiento. También sabemos que esta cronodilución tiene consecuencias para la salud. Y esas consecuencias son mayor riesgo de sufrir síndrome metabólico, alteraciones cognitivas y afectivas, eventos cardiovasculares, alteraciones reproductoras y del sueño, algunos mayor riesgo a algunos tipos de cáncer, como el de mama o colorrectal, esto se ha visto sobre todo en trabajadores a turnos, y también de envejecimiento prematuro. Por eso es tan importante para mantener nuestra salud y nuestra calidad de vida que nuestro tiempo interno, nuestro reloj biológico, esté en línea con el tiempo ambiental, con ese ciclo luz-oscuridad. Bueno, esto dependerá de dónde vivamos cada uno, pero hay un tercer tiempo, que es el tiempo social, ese tiempo externo, que es el que marca tanto nuestro horario de trabajo como de nuestras actividades de ocio. Si queremos mantener la salud del sistema circadiano, debemos de intentar conciliar estos tres tiempos biológicos. Simplemente comentar con respecto al tiempo interno que no todos tenemos exactamente la misma hora. A veces se habla de búhos y alondras. Los búhos son aquellos cronotipos más vespertinos. Son esas personas que pueden estar sin problemas, levantadas hasta tarde, pero no les busques a primera hora de la mañana porque se sienten cansados, se levantan con mucha inercia del sueño, no les apetece desayunar. Sin embargo, las alondras son todo lo contrario. Son esas personas que se levantan por la mañana y enseguida están activas, tienen ganas de comer, con mucha actividad. Pero a partir de una determinada hora de la noche, de las 10, de las 11, colapsan y hasta el día siguiente. La verdad es que la mayoría de nosotros nos encontramos entre medias de estos dos cronotipos. Pero nuestro tiempo interno también hace que nos adaptemos con mayor o peor flexibilidad a según qué horarios. Por ejemplo, los horarios flexibles les vienen muy bien a los cronotipos más vespertinos, porque no les obliga a levantarse pronto por la mañana, cosa que sí pueden hacer los matutinos. Y esto nos lleva también al tiempo de trabajo. Imaginemos que tenemos que empezar a trabajar a las 8 de la mañana. Eso significa que antes tenemos que contar cuánto tiempo tardamos en desplazarnos desde nuestro domicilio. Es importante el tiempo que tardemos en ello, el que vamos a emplear en nuestro aseo personal, arreglar las cosas en casa, etc. Y a todo ese tiempo lo tendremos que restar y ponérselo a la hora de nuestro despertador. Si queremos mantener un horario de sueño dentro de los límites recomendados de 7 a 8 horas, pues si me tengo que levantar a las 6 de la mañana, como máximo no me puedo acostar más tarde de las 10 y media. Para que mi centro del sueño esté en torno a las 2:30. El problema es que cuando empleamos mucho más tiempo en estas tareas, como el horario de entrada en el trabajo es fijo, al final el que pierde es el sueño. Recortamos de nuestro periodo de sueño porque tenemos que entrar a trabajar a una hora determinada. Por eso son tan importantes las iniciativas que nos van a comentar todos nuestros ponentes a continuación, porque de alguna forma han buscado iniciativas para tratar de considerar todos estos aspectos y mejorar la calidad de vida de las personas, lo cual es un aspecto fundamental actualmente, además de tratar de mantener las sociedades dentro de unos rangos de sostenibilidad. Por eso es para mí un placer presentar a los ponentes que van a ir hablando a continuación, que voy a ir presentando de uno en uno. Y también quiero recordar a todas las personas que nos están viendo que a partir de este momento pueden enviar sus preguntas a través del chat de YouTube para luego que podamos irlas respondiendo en la mesa redonda. Como decía, voy a ir dando entrada a los diferentes ponentes y vamos a comenzar por Madame Le Floc. Si por favor puede activar la cámara y el micrófono. Muy buenos días y bienvenida.
Madame Leflot, y perdón por mi pronunciación en francés porque desconozco absolutamente el idioma, es alcaldesa de Chapelle de Fougeray. C'est du breton en plus. Genial. Y también es vicepresidenta de Rennes Métropole a cargo de la Oficina del Tiempo. Esta Oficina del Tiempo lo que busca es organizar el tiempo a nivel territorial y para ello ha implicado a toda una red francesa de actores de políticas temporales para trabajar en adaptar los horarios de los servicios públicos precisamente a las necesidades de los usuarios, con la intención de justo mejorar su calidad de vida. La verdad es que es una experiencia sumamente interesante que va a compartir a continuación con nosotros, así que, por favor, Madame Leflot, le cedo la palabra. Encantada, muchas gracias por haber aceptado nuestra invitación para estar hoy aquí y adelante. Gracias, buen día a todos. Gracias por esta invitación. Y sí, la ciudad de Rennes y Rennes Métropole treballamos un ofici del temps des de fa uns quants anys. Vam començar el 2002 que existeix. I aquest pensa com les polítiques públiques poden prendre en compte el temps que passa, en les decisions també. I per tant, les polítiques temporals apareixen en els nostres projectes, i apareixen com accions. I l'objectiu d'aquestes accions era, entre altres, la fluïdesa de les mobilitats, és a dir, intentar descongestionar la metròpoli quant a circulació, tràfic, per poder tenir una qualitat de vida més important per als habitants de la metròpoli. I també per totes les persones que utilitzaven aquesta circulació. El que volem és intentar tenir una acció sobre els ritmes de vida i demanar a la gent de modificar les seves costums d'horaris. La idea és dir que la vida col·lectiva, a escala de direcció, serà millor si hi ha menys circulació, menys tràfic. Si em permetiu, compartiré la pantalla amb un document. I una de les primeres accions que es va fer a la metròpoli era de calar els horaris de classes a la Universitat de Rennes 2. Per aquesta manera poder disminuir les hores puntes al metro. La curva blava és la del 2011 i veiem que les puntes eren entre les 7:50 i les 8:40 i que corresponia a l'arribada a la universitat dels estudiants de la facultat. I la idea va ser d'avançar d'un quart d'hora a l'arribada de la meitat dels universitaris i el 2012, ho veiem a la corba vermella, veiem que van canviar els pics i els fluxos van ser canviats també. Volia només dir que aquesta anàlisi es va poder fer gràcies a Keolis, que és l'empresa del metro. Això va ser exactament una de les primeres accions que va permetre baixar la càrrega del metro del 17%. Després d'aquesta experiència, també vam analitzar la feina que es feia a les empreses. Ens vam centrar, per tant, en veure una mica què es feia a les empreses. Tot això en el marc d'un estudi
per comprovar aquest estudi que podeu veure a la pantalla. Es tracta d'una enquesta en relació amb les famílies i els seus desplaçaments, en relació, per tant, als hàbits de mobilitat dels ciutadans, i podem comprovar que el dia de cada persona es basa fonamentalment en verd en la feina i després tenim els estudis que estan aquí en groc, representats en groc, i en aquest esquema podem comprovar que hi ha fonamentalment dos vectors, dues palanques, que seria l'horari laboral i l'horari dels estudis, perquè són els dos aspectes que ens porten a sortir de casa. Per tant, tot està centrat entre 8:15 i les 9 del matí i entre 5:15 i 7:15 de la tarda, del vespre, quan tots ja tornem cap a casa. I, per tant, tot això és el que marca una mica el ritme de la ciutat. Tenim les activitats durant el dia, tenim també en vermell aquest pic que correspondria més o menys al migdia, però que és una mica més lleuger, més feble del que tindríem fa 20 anys. Per tant, la idea és que tinguem consciència de totes aquestes palanques que podem aprofitar per poder analitzar el nostre dia, els nostres usos del temps, sobretot també per poder analitzar els nostres horaris laborals i també el temps que dediquem a l'estudi. Gràcies. Voilà, j'en ai fini. Bé, fins aquí el que jo volia comentar. Moltíssimes gràcies per la intervenció. El que vamos a hacer es dejar todas las preguntas para el final, para la mesa redonda. Así que voy a dar ahora la palabra a Gloria Plana, por favor, si eres tan amable de incorporarte a... Muy buenos días. Hola, buen día. Buenos días. En primer lugar, de nuevo también, bienvenida y muchísimas gracias por haber aceptado la invitación. Gloria Plana nació en Girona y es directora de territorial del Servicio de Ocupación de Cataluña en Girona. No, ya no. Pues alguien me ha hecho mal los deberes. Ya. Lo siento, pero dime una cosa, ¿sí eres actualmente responsable de la Oficina Técnica de Gerencia de la Universidad de Girona? ¿O lo tengo también mal? Entonces, me he expresado yo mal, es cierto. Directora territorial ha sido del 2007 al 2011, culpa mía. Perdón por el error. Tranquila. Actualmente responsable de la Oficina Técnica de Gerencia de la Universidad de Girona y también teniente de alcalde del Ayuntamiento de Girona. Y nos va a presentar una experiencia que creo que es muy innovadora porque aborda el otro aspecto del que hablábamos. Antes hemos visto los horarios de entrada al trabajo, pues lo siguiente que hay que preguntarse son qué ocurre con las experiencias en las empresas. Así que nos va a comentar su experiencia sobre la flexibilidad en el mundo empresarial. Así que, por favor, cuando quieras, adelante, tienes la palabra. Vale, muchas gracias, María Ángeles. Y tranquila, porque he estado, con lo cual, bueno, ya no, pero yo el que... Perdoneu, jo el que... Bon dia a tothom. En primer lloc, donar les gràcies a DIPLOCAT i a Barcelona Time Use Initiative for a Healthy Society i per l'oportunitat que ens doneu per poder explicar què estem fent des de l'Ajuntament de Girona. En aquest cas, vinc en representació de l'Ajuntament de Girona i per explicar què estem fent amb la xarxa gironina per la reforma horària, sobretot amb tema de bones pràctiques centrades en la salut i la conciliació i la productivitat. Per part de l'Ajuntament de Girona, doncs, és una bona oportunitat, com us deia, de poder donar a conèixer el que estem fent durant tots aquests anys i, per tant, agrair molt a aquestes dues
entitats i també, sobretot, a totes les persones que heu organitzat aquestes jornades. Dit això, l'Ajuntament de Girona ha mostrat el seu compromís amb la reforma horària des dels seus inicis, desenvolupant mesures pioneres a Catalunya en relació a una organització del temps més saludable i humanitzada per la ciutadania. Girona i reforma horària estan íntimament lligades des d'un bon inici, des del principi. La reforma horària, a diferència d'altres iniciatives impulsades a l'Estat espanyol i a altres països, posa l'èmfasi no només en la millora de la qualitat de vida de la ciutadania, amb mesures centrades en la conciliació i en la gestió del temps, sinó que posa en el centre del debat la necessitat d'impulsar uns horaris i una organització del temps més saludable i en harmonia amb els ritmes circadiaris. A les empreses i entitats, en concret, es tracta de posar el focus en, 1, la importància d'esmorzar i de dinar en franges horàries més saludables, 2, compactar la jornada i 3, també respectar els temps de descans. Ja fa uns anys, el 2015, a l'Ajuntament de Girona, amb aleshores alcalde Carles Puigdemont, es va desenvolupar el compromís de la puntualitat. Això va suposar una aposta de la ciutat cap a la reforma horària ja, l'inici cap a la reforma horària. Es tracta d'una eina d'autoavaluació que té com a missió contribuir decididament a la millora de l'eficiència en l'ús del temps en els espais i canals de comunicació i participació interns i externs en reunions i actes de la ciutat i de l'Ajuntament de Girona. En aquest sentit, es fomenta, per exemple, l'organització de reunions en horaris que facilitin la conciliació o la limitació de la durada dels plens de l'Ajuntament. Abans, alguns ens duraven i se'ns allargaven fins ben entrada la matinada. Alguna vegada havíem sortit a les 3 de la matinada d'un ple i per això doncs, aquesta mesura va ser una bona iniciativa. En aquest procés es va situar la ciutat de Girona al capdavant de la gestió del temps i va tenir l'oportunitat a l'Ajuntament d'esdevenir el primer consistori que va impulsar un compromís d'aquest tipus. Aquest compromís s'ha ampliat en dues línies, la xarxa gironina per la reforma horària i, per altra banda, el pacte del temps. L'any 2016 va néixer la xarxa gironina per la reforma horària. Aquesta xarxa, en relació a la reforma horària, és pionera a Catalunya i l'únic referent similar es troba a Barcelona, amb la xarxa NUST. Es tracta d'un espai de compromís d'organitzacions que volen aplicar, visualitzar i donar a conèixer mesures concretes en relació a la reforma horària. És una xarxa única i pionera perquè es centra el seu interès en la salut de les persones treballadores gràcies a uns horaris més racionals i humanitzats, respectuosos amb els ritmes circadiaris. També uns horaris que ajuden a la productivitat, la flexibilitat i la no presencialitat de les organitzacions. Actualment, la xarxa compta amb més de 50 organitzacions i existeix el compromís d'assolir el 2022 arribar a ser 65. Pel que fa a la dimensió de les empreses que participen en la xarxa, el 18% són grans empreses, més de 400 treballadors. També les mitjanes, més de 50. Aquestes representen el 18% i el 54% i són petites i les petites tenen entre 50 o menys treballadors. L'ampla varietat va de serveis a les empreses fins a les indústries productives en el sector del suro, metal·lúrgia, farmacèutica o alimentació. S'han recollit més de 250 bones pràctiques i són molt diverses i dibuixen un ventall molt ampli d'espais d'intervenció i de millora. Alguns exemples de bones pràctiques impulsats per empreses adherides a la xarxa són, per exemple, pel que fa al temps dels àpats, afavorir una pausa per dinar al voltant de cap a l'una del migdia, promoure que el personal esmorzi a casa i que la pausa de mig matí es traslladi al migdia per dinar. O, per exemple, també posar a disposició de la plantilla espais equipats destinats a dinar o preparar àpats. A nivell de formació, s'ha impulsat un programa de lideratge en coaching
inclòs per millorar la planificació i la gestió del temps dels equips adreçats als caps de producció. A nivell de flexibilitat horària, en empreses que pel tipus d'activitat en determinats mesos hi ha puntes de feina, les persones treballadores disposen d'una bossa d'hores que es regularitza a finals d'any, que permet acordar amb el personal la necessitat de treballar més hores en determinats períodes per necessitats de la producció. Una altra bona pràctica seria marge en l'hora d'entrada i de sortida, permetent una millor conciliació personal, familiar i social. Compactar també l'aturada per dinar i sortir abans de la feina. A nivell organitzatiu, reunions telegrama, que són diàries, de màxim una hora de durada i on només hi participen aquelles persones que siguin estrictament necessàries d'aquelles reunions. Ús d'aplicacions, per exemple, informàtiques, per a realitzar el seguiment dels acords arribats a les reunions. Un cop passats 5 minuts de l'hora establerta d'inici de la reunió, aquesta és una altra bona pràctica, es prohibeix l'entrada a més assistents. Establir un happy hour per facilitar tasques que requereixen més concentració i en la qual no s'atenen ni trucades, ni correus electrònics, ni peticions. Aquestes també són unes bones pràctiques. Amb l'objectiu d'intercanviar i fer difusió de coneixements i experiències en l'àmbit dels horaris i la gestió del temps, s'han organitzat durant aquests anys diferents sessions de treball amb les organitzacions de la xarxa per conèixer les bones pràctiques i amb la participació també d'experts de diferents àmbits. Destacar, per exemple, la sessió de la doctora Trinitat Cambres, especialista en fisiologia del sistema circadiari, que ens va explicar com l'alteració dels ritmes pot influir en la salut i la productivitat, o la xerrada a càrrec de Javier Álvarez, neurofisiològic especialitzat en trastorns de la son, per conèixer com afecta la qualitat dels descansos a la qualitat de vida de les persones i la productivitat de les empreses. Pel que fa a visibilitzar la voluntat de les empreses i de l'Ajuntament d'apostar per una organització del temps més adequada a les necessitats de les persones i que impacti en la millor productivitat de les empreses, en les properes setmanes es convocaran els premis de la xarxa gironina per a la reforma horària. L'any passat no es van poder fer, malauradament, de resultes de la Covid. Les organitzacions de Girona i àrea d'influència podran presentar les seves bones pràctiques en una de les categories següents: hàbits saludables, igualtat i conciliació i eficiència. Voldríem recordar que la xarxa gironina per la reforma horària és una experiència única a Catalunya i, per suposat, que l'Estat espanyol, d'organitzacions que mostren el seu compromís per una organització del temps de diferents a les empreses i entitats, pensant no només en termes de conciliació i igualtat de gènere, sinó, com ja he dit abans, en clau de salut i especialment en relació als ritmes circadiaris de les persones. D'altra banda, durant el 2018 i el 2019, com he començat explicant a l'inici, es va treballar el Pacte del Temps de Girona, un projecte per impulsar una reorganització d'horaris a nivell de ciutat pel conjunt de la població amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida de les persones. És una tasca lenta i complicada, perquè aquí intervenen molts actors. Però per començar, es van fer dues taules sectorials, la d'educació i restauració i cultura. Amb el treball de les taules es van identificar 14 compromisos per implementar i les van identificar bones pràctiques en l'àmbit de l'educació, la restauració i la cultura, a l'administració local i a altres serveis municipals. El 2021 serà un any per reprendre el contacte amb els diferents sectors i actors a nivells de ciutat, recuperar els compromisos per implantar i analitzar si l'adaptació a la situació de la pandèmia per Covid durant l'últim any ha facilitat el canvi cap a horaris més saludables o ha afegit, que segur que sí, nous reptes per assolir la tan necessària reactivació econòmica. L'administració local i els serveis municipals serà un dels sectors clau com a motor de la ciutat i el seu paper exemplificador. Nosaltres, des de l'Ajuntament de Girona, això ho estem fent i, per tant,
identificar també bones pràctiques en tots tot aquests aspectes que he anat explicant. Fins aquí la meva intervenció. Moltíssimes gràcies per l'oportunitat de poder explicar molt ràpidament què estem fent en aquest àmbit i estic a la vostra disposició per qualsevol aclariment o per qualsevol dubte. I perdoneu la rapidesa amb què he volgut explicar tot. Gràcies. Gràcies, María Ángeles. Muchísimas gracias a ti por la intervención, muy interesante. Vamos a dar ahora paso a Ángel Puig. Creo que se ha podido conectar porque sí, le veo por aquí. Por favor, Ángel, si eres tan amable de activar la cámara. Antes hemos tenido problemas técnicos, no sé si no me oye, si... Te escucho, María de los Ángeles, y veo que tengo problemas para el vídeo. Para la imagen, sí, correcto. Bueno, se me escucha, ¿verdad? Se te escucha. Muy bien. Pero, bueno, pues les presento a Ángel Puig Volta, es arquitecto técnico, es concejal de Cultura, Patrimonio, Cooperación, Promoción Económica y Ocupación del Ayuntamiento de Argentona. Además, asume las tareas de educación, cultura y patrimonio, el archivo y la biblioteca. Y por si fuera poco, pues es presidente del Museo Cantar. La verdad es que es una persona muy activa y comprometida con la sociedad y su experiencia va a ir orientada a la importancia de considerar horarios adecuados para los jóvenes también en sus actividades de ocio, cuando acuden a determinadas asociaciones y también las buenas prácticas en la organización interna de los monitores que se implican en estas actividades de ocio. Así que cuando quieras, adelante Ángel, bienvenido, gracias por aceptar la invitación y tienes la palabra. Ahora ya ha salido la imagen. Sí, perfecto. Muchas gracias, María de los Ángeles. Muchas gracias por poder participar en esta taula i poder fer el planteig, poder explicar el planteig des de l'any 2015, quines van ser les mesures que des del municipi d'Argentona vàrem aplicar. Argentona és una població de no arriba a 13.000 habitants, a 25 quilòmetres de Barcelona. Com us podeu imaginar, estem també molt a prop, a 5 quilòmetres de Mataró, una població de 120.000 habitants, i que això fa que també les condicions que estiguem dintre d'una àrea metropolitana i que, per tant, hi ha condicions que tenen una certa repercussió a l'hora de plantejar tots aquests canvis. Tot i així, des de l'Ajuntament apostem per la reforma, per el pacte del temps, apostem per fer tota una reforma a un nivell que ens comprometem a poder-ho compartir amb les màximes organitzacions que contemplin una participació extensa i així ho fem. Comencem a crear una taula pel Pacte del Temps en el que hi ha comerciants, escoles, hi ha agrupaments, escoltes en el món del lleure i el món empresarial en la mesura que pugui estar organitzat. Argentona té dos polígons industrials d'una potència bastant important i amb unes organitzacions empresarials no gaire fluides, però sí que vam poder treballar amb ells. Què ha passat? Que sobretot ens vàrem centrar molt, com deia la María de los Ángeles, que en el món juvenil poguéssim tenir una influència molt important. Bàsicament pensant en que en un futur tots aquests joves són els que realment han de possibilitar i continuar tots els canvis que puguem i siguem capaços de fer i de realitzar. I aquí és on ens vàrem posar fil a l'agulla i vàrem començar a treballar amb aquesta taula pel Pacte del Temps. En el món del lleure, el que vàrem possibilitar, Argentona, per la capacitat i per la dimensió de ciutat, té un agrupament escolta que agafa a prop de 150 joves i infants. I aquí va ser un punt de partida molt important, ja que ells, com a agrupament, s'hi varen acollir de seguida, en seguida s'hi van acollir, i el que van fer és poder canviar els hàbits d'horaris de tota la seva activitat. Això va voler dir que com canviaven els hàbits dels àpats, canviaven els hàbits del treball, de l'activitat pròpiament, és a dir, llevar-se més d'hora al matí, poder avançar els àpats
que realitzaven les activitats, poder fer unes activitats amb uns horaris d'acord amb les aturades i els descans, i, important, que l'activitat d'un cap de setmana també acabés d'hora, a la tarda, per tot el tema de la conciliació i possibilitar el que ara els altres ponents han anat parlant, per no repetir-me en quant als beneficis que comporta tota aquesta reforma. Això va ser un èxit, he de dir la veritat, va ser un èxit sobretot perquè el que vàrem fer és comprometre les famílies que també es poguessin acceptar que hi hauria aquest canvi en l'activitat dels seus fills i filles. I s'hi varen acollir majoritàriament, no hi va haver cap mena de problema, i això va comportar que quan vàrem treballar el pacte del temps, quan vàrem treballar-lo a les escoles, va costar molt poc que aquestes famílies ens les tinguéssim a favor. I a les escoles ens vàrem posar a treballar també perquè canviessin els seus horaris. Ho vàrem aconseguir en part perquè hi havia escoles amb certa reticència, sobretot pensant en que el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya és qui marca una mica les pautes, tot i que hi ha una certa llibertat perquè cada centre pugui aplicar la seva reforma. Però sí que va tenir una repercussió en el dia a dia de les escoles. I això, la veritat, que va ser un punt molt positiu. Per altra banda, què va passar? Que des del propi Ajuntament ens vàrem veure obligats, i pel compromís que adquiríem en aquell moment, ens vàrem veure obligats també a avançar tot el que era la cultura i l'oci organitzat des dels serveis públics de l'Ajuntament. I, lògicament, fer-ho compatible amb tots aquests canvis que estic explicant. I així ho vàrem fer. És a dir, totes les arts escèniques que duem a terme en el poble, doncs les hem avançat, com hem avançat també totes les activitats municipals, ja sigui ple municipal, reunions de consells, etc. I vàrem avançar-ho tot per fer-ho compatible, com estem dient, amb els diferents ponents, per la qualitat de vida, per la igualtat, pel benestar social, la conciliació, etc. Per tant, vàrem agafar tots aquests camps. Què era important davant de tot això? Era important crear aquesta taula que us he comentat abans per poder fer el seguiment i no defallir amb els canvis i anar avançant amb els canvis, que és el que estem fent en aquests moments. És a dir, poder tenir molt en compte doncs, quins són els canvis que es varen realitzar en el seu moment i que s'han pogut mantenir. És cert, com també ha sortit abans, que tot el Covid ens ha condicionat una mica, no en aquests canvis, perquè els canvis s'han mantingut, però sí en poder continuar incrementant el nombre de persones compromeses en el pacte del temps local d'Argentona. Això sí que ha estat, que és veritat, que ha aturat una mica aquest increment de participants en el pacte del temps, i és el que realment volem treballar i estem treballant ara amb noves propostes, que en aquest cas ja presentaré en el seu moment. Noves propostes que, lògicament, agafen i abarquen molts més comerços, moltes més empreses, i que, sobretot, en el que és la part infantil, la part juvenil, escoles, centres d'oci i de lleure, doncs pugui tenir aquest canvi, que sigui efectiu, que ja ho ha sigut, i que pugui tenir continuïtat. I una mica, des d'un poble com Argentona, amb no arriba a 13.000 habitants, ha estat, jo diria que, relativament fàcil poder fer tots aquests canvis. Lògicament, si poguéssim fer-ho extensible a una ciutat més gran, en aquest cas, a vegades ens comparem, no és que ens comparem, sinó que agafem com a referència Mataró, que la tenim al costat, però per què? Perquè moltes argentonines i argentonins van a treballar a Mataró. Igualment, hi ha gent de Mataró que ve a treballar a Argentona. Per tant, aquest compartir el món professional ha fet també que tingués repercussió en el temps que dediquem a cadascuna de les nostres coses de la nostra vida. I això ha estat i és i està siguent un element molt important, perquè ho notem sobretot amb el que compartim en el propi pacte, en la pròpia taula del pacte del temps. Així com molt genèric ha estat una mica tota la repercussió que ha tingut en el poble aquests canvis que han sigut importants i se n'ha parlat molt. I lògicament els comerços també s'han adaptat, no tots, s'han adaptat a aquesta nova reforma horària i ha comportat que els canvis
també hagin comportat uns canvis en els hàbits de compra de la gent del poble. Gent del poble, la gent que ve a comprar en els comerços. Argentona és una població amb quatre urbanitzacions de molts habitants en el que han hagut d'acostumar-se també en aquests canvis horaris que s'han realitzat en el poble, tant en el món infantil juvenil com en el món del comerç. I de moment deixo aquí la meva intervenció i qualsevol cosa doncs, en continuem parlant. Moltes gràcies per la possibilitat de poder participar. Muchísimas gracias, Ángel, por tu intervención. Si os parece, vamos a empezar este debate. Voy a lanzar una pregunta que es común para los tres ponentes y podéis ir respondiendo en el mismo orden en el que habéis intervenido. Y la pregunta sería, basado en vuestra experiencia y en lo que lleváis hasta el momento de las implementaciones en los cambios de las políticas del tiempo, ¿cuál creéis que serían los desafíos o las claves futuras para que estos cambios, digamos, se mantengan en el tiempo y que sigan facilitando pues, una ciudad que no solo sea más sostenible, sino que también sea más igualitaria y más saludable? Madame Leflop, si le parece, empezamos por usted. Sí, totalmente. Moltes gràcies per passar-me la paraula. Nosaltres estem totalment d'acord amb aquesta idea que, sens dubte, les administracions tenen aquest rol més aviat exemplaritzant, sobretot de lluitar contra les desigualtats que tenim en el tema dels usos del temps. Això és el que nosaltres pensem en la nostra xarxa Rennes Métropole. Pel que fa als reptes en relació a la nostra actuació amb els ritmes de vida, abans he parlat d'un estudi que es va fer a les empreses on ens vam adonar que el 80% s'havien fet en un barri. Per cert, aquests estudis s'havien fet en un barri de la ciutat de Rennes i el 80% dels empleats tenien un horari lliure, però el 90% arribava sempre a la mateixa hora, al matí, entre les 8 i 9 del matí, tot i que tenien llibertat per arribar quan poguessin. Per tant, es tractava sobretot de fer que aquestes empreses fossin conscients que, en el fons, una certa distància al matí, pel que fa a l'horari d'entrada, podria ser també interessant. I després, amb la crisi de la Covid que va arribar, ens va també confirmar una mica aquestes mateixes opcions que va agafar l'oficina dels usos del temps amb aquesta generalització del teletreball, un o dos dies per setmana. I la veritat és que no sabem si això potser es mantindrà més enllà de la pandèmia. Potser treballarem un dia a casa. També hi ha aquest desig de poder, sobretot al matí, esglaonar l'entrada a la feina per poder evitar la congestió al transport. També una altra cosa que hem posat en marxa a la nostra xarxa Rennes Métropole, una mena de mapa participatiu on tothom pot assenyalar, indicar quins són els horaris on hi ha més afluència de gent i quins són els millors horaris per poder desplaçar-se. Cada persona, per tant, introdueix el seu horari i també el lloc de partida, el lloc d'on surt. També hem treballat en relació amb el teletreball en espais del que anomenem coworking, per tal
que la gent pugui compartir aquests espais de treball des de lluny, a distància. I un tercer tema seria l'acollida o la creació d'espais locals per gent que necessita treballar fora de casa. Es tracta d'espais que posen a disposició els ajuntaments. Per exemple, doncs una persona que potser necessiti a primera hora mirar els seus correus electrònics i després es desplaça cap al seu lloc de feina en un altre moment del dia, que no sigui a primera hora quan ja no tenim aquests embusos o aquestes retencions a les carreteres i carrers. Per tant, veiem que existeix aquesta possibilitat d'organitzar la nostra jornada laboral al voltant d'aquests eixos. Tenim, per tant, aquests instruments per tal de no haver de patir sobretot aquests problemes. Concretament, a la ciutat de Rennes, el problema principal són les retencions, la congestió viària. I després, també, com deia el senyor Boulin, també m'agradaria comentar el que hem organitzat, que anomenem Tempo territorial, que tindrà lloc al mes de novembre, aquestes trobades temporals. I això és tot el que jo us puc explicar en relació amb els reptes que nosaltres estem ara mateix confrontant a la ciutat de Rennes. La paraula Gloria Plana, per favor. Vale. Doncs bé, els reptes que nosaltres pensem de futur i per al desenvolupament d'aquests canvis d'usos del temps, doncs pensem que les ciutats han d'apostar de forma decidida en tres factors, no? En aquests tres factors que són la salut, la igualtat i la sostenibilitat, i que són, entenem, doncs, pilars bàsics per una nova organització del temps que millori la qualitat de vida de les ciutadanes i dels ciutadans. Aconseguirem una ciutat més saludable gràcies a fer molta pedagogia. S'ha d'explicar molt i molt bé i entenem que s'ha de facilitar que la ciutadania tingui molt en compte aspectes com doncs, respectar els ritmes i els temps del cos, avançar els horaris dels àpats, com he explicat abans, en franges saludables, respectar el temps de descans, avançar a l'hora de finalització de l'activitat física, incorporar els horaris de dinar saludable, amb un horari saludable, tant en els instituts i avançar també les activitats extraescolars, avançar els horaris de l'oci nocturn i especialment doncs, en l'àmbit dels joves, no? Per evitar el foment, doncs, com has explicat també tu, María Los Ángeles, del jet lag, del cap de setmana, amb conseqüències en la capacitat de concentració i, sobretot, del rendiment escolar. Quins beneficis ens aporta doncs, aplicar aquestes mesures? Doncs, per exemple, l'augment del rendiment cognitiu, com ja s'ha dit, el benestar personal, la millora de l'estat emocional, la quantitat i la qualitat també del son, l'èxit escolar, la prevenció de malalties com, per exemple, la diabetis, l'obesitat, patologies cardiovasculars, etc. D'altra banda, una ciutat, pensem que perquè sigui més equitativa i sostenible, doncs s'aconsegueix a grans trets i a nivell general doncs, sincronitzant els horaris d'empreses, institucions, escoles, etc. Compactar la jornada laboral i també dels comerços per avançar, per exemple, a l'hora de sortida o el tancament. Introduir el teletreball, la flexibilitat horària, la bossa d'hores. Promoure una franja horària de consum responsable. Aplicar mesures cap a la transició digital i innovació tecnològica. I els resultats
doncs, que es podrien obtenir són l'augment de drets socials prioritzant la cura de les persones, corresponsabilitat en els llocs de treball domèstic, accés de les dones a llocs de decisió i trencar el tan conegut sostre de vidre, igualtat d'oportunitats i menys pobresa de temps en col·lectius vulnerables, resiliència i disminució de l'estrès, especialment en les dones, participació amb la comunitat, amb organitzacions, amb entitats, etc. I, doncs, en definitiva, es tracta d'alinear-se amb els objectius de desenvolupament sostenible plantejats amb l'agència, amb l'agenda 2030. I en concret, doncs, fer front a reptes importants com són l'emergència climàtica i emissions zero, la igualtat de gènere i corresponsabilitat, harmonització dels horaris, organitzacions més competitives i saludables, una nova organització i gestió del temps de treball, comunicacions telemàtiques a nivells doncs, de tecnològic, consolidació d'hàbits saludables i implementació de les recomanacions sanitàries, sobretot ara doncs, amb el tema de la Covid. Fins aquí, gràcies. Muchísimas gracias, Gloria. Y ahora, por favor, Ángel. Sí, gracias, María de los Ángeles. A veure, hi ha un tema recurrent que al llarg del treball a la taula del pacte pel temps, el pacte del temps, hi ha un recurrent de sempre, i és que el pacte del temps s'ha d'aconseguir a partir de la globalitat màxima com a país. És a dir, que confiem, lògicament, que a l'any 2025, aquesta fita que en el seu moment la Generalitat de Catalunya es va proposar per aconseguir que tot el país fes aquest canvi, doncs això va ser un tema recurrent que va sortir en els diferents debats que es varen fer i en els actes públics que es varen fer per presentar el Pacte del Temps a la població d'Argentona. Des de l'Ajuntament i veient que al llarg d'aquests 6 anys que han passat encara hi queden fils per resoldre i queden mancances que s'han generat, doncs el que estem fent en aquests moments, i una mica contestant la pregunta, és que anem a crear una taula de comerç a tot el municipi. Per què? Perquè l'associació de comerç que hi ha en aquests moments no representa només un terç del comerç del poble. I, per tant, és important tenir la globalitat del comerç perquè s'apliqui la reforma horària en tot el comerç del poble. El mateix passa amb el món empresarial productiu d'aquests dos polígons que abans us he parlat. És molt important tenir interlocutors que puguem arribar a compartir tot el treball fet amb aquests 6 anys i que, conscients de que si no hi ha un equilibri en la globalitat per poder-lo aplicar al pacte del temps, serà molt difícil que realment es pugui arribar a complir amb tots els seus aspectes. I el mateix amb diferents sectors del món, sobretot en aquest cas de la restauració. De la restauració també estem potenciant i, a més, és curiós perquè ha estat una de les coses que no ens esperàvem, que els restauradors s'han organitzat amb motiu de les mesures que s'han hagut d'aplicar per tot lo del Covid. Per tant, aprofitant aquesta avinentesa, volem aprofitar aquesta organització. Per què dic tot això? Per això que precisament que estem parlant, no? O som capaços d'arribar a la totalitat de la població amb totes les seves organitzacions per poder-ho fer possible, o serà difícil aquest perfecte equilibri per aplicar un pacte del temps, la reforma horària i tot el que realment implica per aquest equilibri humà i de vivència que volem arribar a aplicar arreu. Gràcies. Muchísimas gracias. Bueno, quizá por reunir un poquito las conclusiones o los aspectos clave que hemos tratado a lo largo de esta mañana, yo lo que resaltaría es que está claro que hay mucho campo por hacer.
pero también que estas políticas funcionan y que verdaderamente estamos, a través de estas experiencias, viendo cómo se puede conseguir una mejora de la calidad de vida de las personas a través de inculcar, por un lado, cambios, y digo lo de inculcar porque, bueno, ahora llegaré sobre el aspecto de información, cambios en los hábitos de vida que al final repercuten en un bienestar social y en un bien común. Y con esto también quiero decir que quizá en todas estas experiencias han sido bien acogidas porque la población a la que iban dirigidas era consciente de la mejora que iban a suponer para ellos. Y en este sentido, quizá es importante que los científicos, por un lado, sepamos acercar a la sociedad nuestros conocimientos precisamente para que la información y el conocer por qué se aplican estas políticas, pues todo el mundo lo entienda, aparte de notar los beneficios, como nos han comentado los ponentes, una vez implantadas las medidas. También que desde la política, las diferentes organizaciones pues tienen capacidad de desarrollar nuevas acciones políticas que pues facilitan esta tarea. Me ha gustado muchísimo la frase que ha utilizado Madame Leflocq de intentar acabar con la desigualdad frente al tiempo. Y también es importante que las asociaciones y las organizaciones pues promuevan entonces actividades que, por un lado, permitan dar a conocer precisamente lo que se está haciendo y las experiencias que se están llevando a cabo y cuáles son las consecuencias para la salud. Y en este sentido, pues quiero agradecer especialmente tanto a DIPLOCAT como a Barcelona Time Use Initiative for a Healthy Society, pues la organización de este tipo de jornadas. Y también creo que la sociedad debe de empezar a demandar mejorar su calidad de vida. El sueño, tenemos muy claro que hay tres pilares de la salud, que son la actividad, que tiene que ver con nuestra dieta, pero también el sueño forma parte de los pilares de la salud. Y por lo tanto, debemos poner en marcha mecanismos y acciones que nos permitan conciliar todos estos tiempos, el interno, el ambiental y el laboral, con poder dormir lo que nos merecemos dormir. Dicho esto, también es cierto que el COVID en muchas de estas iniciativas pues quizá haya truncado algunos de los avances, pero creo que también ha tenido un aspecto positivo que ha sido el teletrabajo, porque nos ha enseñado mucho de la flexibilidad de horarios, de que puede servir también para conciliar la vida laboral y familiar. Y bueno, ahora abriremos un turno de preguntas, no sé qué opinan los ponentes, pero quizá esto ha venido para quedarse y puede ser una nueva herramienta que nos permita precisamente pues, poner en marcha este pacto para el tiempo que debería ser mucho más general de lo que es, más allá de las iniciativas que estáis desarrollando en Barcelona. Por eso ahora invito a los ponentes a que se incorporen y me gustaría también hacerles una primera pregunta, y es si en... Esta es general y luego tengo una más particular para Ángel. Es si estaríais interesados en conocer precisamente otras experiencias que se puedan estar llevando a cabo, tanto a nivel nacional como internacional, sobre políticas en los usos del tiempo. Si os parece, podemos seguir el mismo turno que hemos establecido hasta ahora para que no nos tropecemos. ¿Le gustaría conocer o estarían interesados en las iniciativas que se puedan estar desarrollando en otros lugares, más allá de las que aquí se han presentado? ¿Cuál es su opinión? ¿Qué creen que les pueden aportar? Bé, doncs, evidentment, els intercanvis i tot el que hem compartit aquest matí m'ha semblat molt interessant. De fet, jo ja he agafat uns quants apunts de coses que s'han comentat aquí que em semblen molt interessants. Sí, treballar en xarxa, compartir, intercanviar experiències sempre és molt enriquidor. És una manera d'aprofitar i d'avançar més ràpid, compartir, no?, el que sabem, i avançar més ràpid i més eficaçment. Sí.
Glòria? A veure, jo entenc que, evidentment, no, tot allò que es pugui estar fent en altres llocs, en altres ciutats, en altres, amb altres entitats que ens serveixin com a, com a experiències bones en aquest camp, evidentment que ens interessa a nosaltres poder-les aplicar també en el nostre municipi, sens dubte, perquè fent xarxa i allò que serveix per altres ciutats, doncs de ben segur que nosaltres ho podem aplicar. No cal inventar molt, llavors. En tot cas, el copiar, si és per bé, doncs jo crec que és important. I, per tant, sens dubte que estaríem disposats a col·laborar i a fer xarxa, com deia Madame Leflocq. Totalment d'acord. Per no repetir-me, estic d'acord amb les dues ponents, Anne Leflocq i la Plana, sí, de cognom. Doncs totalment d'acord. Nosaltres, lògicament, com deia abans, com a població petita, tenim molt a aprendre també. També podem ensenyar coses que hem portat a la pràctica, però el que és important és poder aprendre d'intercanvis que puguem doncs, enriquir-nos i totalment d'acord en poder conèixer noves experiències, i tant que sí. Àngel, nos pregunta des del públic, Daniel Gabaldón pregunta que no le ha quedado muy claro cómo Argentona modificó los horarios de las escuelas. ¿Nos podrías aclarar un poquito más? Sí, l'únic que vàrem aconseguir, a nivell d'horari, l'únic que vàrem aconseguir és canviar, sobretot a la tarda. És a dir, avançar al matí a 8:45, poder acabar a 13:00 i poder fer una aturada. El que vàrem aconseguir, sobretot, és influir a la secundària, a l'institut del poble. Aquí és on es va notar més el canvi horari del propi institut, que va passar a ser de jornada partida, jornada compacta, i que això va tenir una repercussió important. Hi havia de tot, com us podeu imaginar, hi havia gent reàcia. Però finalment s'ha acceptat, porten ja uns anys amb jornada compacta, ha estat avantatjós per poder complir aquesta estructura horària que parlem. Per què? Perquè fan una aturada a 13:00 del migdia per poder fer una menjada i acabar a 2:45 de la tarda i poder doncs, marxar cap a casa. No és ben bé l'estructura que ens hagués agradat, perquè el que volíem i preteníem era avançar l'hora del dinar, de l'àpat del migdia, i poder configurar una estructura horària que s'adaptés més. En aquest cas es va escollir aquesta, es va fer a partir de treballar tot el pacte del temps. En primària és més complicat, més complexa, sobretot per l'horari més aviat infantil. Aquí sí que hi ha una aturada al migdia per dinar, i el que es va fer és avançar a l'hora d'acabar la jornada lectiva de la tarda. Això no va comportar problemes, teníem contactes directes amb les delegacions d'educació de Maresme Vallès Oriental i vàrem compartir-ho de bé a bé amb el departament. Muy bien, muchísimas gracias. Pues, a ver, yo tengo una pregunta más que no sé si... Aparte de todas estas acciones, y puesto que los tres tenéis capacidad, digamos, de acceder a un conjunto importante de población y difundir, digamos, información, ¿qué importancia le dais a estas acciones precisamente de formación? Porque yo creo que, lo he mencionado antes y Gloria también lo decía, que en parte la buena acogida de todos estos cambios en las políticas, tanto por parte de la sociedad como de los empresarios, como de las personas directamente, pasan por conocer por qué se está haciendo lo que se hace. Entonces, no sé si dentro de vuestros programas, iniciativas, en alguno de los casos ha empezado precisamente con charlas informativas, con intentar llegar de alguna forma o transmitir el por qué, y porque imagino que en el caso a lo mejor de Ángel de las escuelas, pues sí ha habido esa oportunidad, a lo mejor con los padres, de explicarles qué es lo que se hacía.
pero me parece más difícil quizá cuando las políticas se toman a la hora, o cuando las decisiones, perdón, se toman a la hora del transporte público o en otros sentidos, ¿no? Convencer a los empresarios. ¿Esto cómo se hace? Je veux bien commencer. Nous, on est, m'agradaria començar. Nosaltres, a Rennes Metropole, estem en aquesta idea de tenir una idea comuna. És a dir, que qualsevol decisió de política pública s'adopti amb aquesta mirada de les polítiques temporals. Això seria meravellós, però són coses que es fan a poc, paulatinament, i cada responsable polític, cada càrrec electe, ha de tenir molt present la temporalitat en les decisions públiques. D'altra banda, les empreses que nosaltres, amb les quals ens hem posat en contacte per dur a terme tots aquests estudis que hem anat fent, comencen també mica en mica a sentir-se sensibilitzades. Per tant, nosaltres estem realment en aquesta idea de cultura compartida, de cultura comuna, del temps, i intentem veure com jugant sobre un quart d'hora, sobre una mitja hora, uns 30 minuts, podem anar a poc avançant cap a un benestar social, com el que vostè comentava abans. És aquesta idea. Però cal que la noció del temps pertanyi a tothom i cal aquesta sensibilització, aquesta conscienciació. Estic totalment d'acord amb la senyora Leflock. Nosaltres, per part de l'Ajuntament de Girona, per part concretament de l'àrea de promoció econòmica, que és la part de la meva tinença d'alcaldia, treballem, o sigui, tenim el costum de treballar sempre, molt sovint, amb taules de concertació. Taules de concertació doncs, amb turisme, amb comerç, taules de concertació per l'ocupació, per les empreses, per la indústria. Llavors, el CET també, tot el tema de reforma horària, pacte del temps, doncs s'ha de tractar dintre d'aquestes taules i ja des de l'inici el que vam fer va ser aquestes taules de concertació amb empresaris. Llavors se'ls va explicar molt bé en què consistia, s'han fet moltes taules de debat, s'han fet moltes taules també per explicar entre ells mateixos, com explicava, com deia abans, no? Doncs quines pràctiques portaven a terme i que i els hem anat fent un acompanyament per tal d'anar-los assessorant de quina manera doncs, ho havien d'anar aplicant. Per altra banda, la feina gruixuda jo penso que és la de convèncer la ciutadania en general, els diferents sectors. Costa molt amb el sector del comerç, amb el sector de la restauració. Nosaltres som llatins, nosaltres ens agrada anar a sopar tard, ens agrada divertir-nos tard i ens agrada anar a dormir tard. Fer aquest canvi de mentalitat és brutal. Serà una cosa molt difícil i, per tant, la pedagogia, la conscienciació, com deia la Madame Leflore, tot això serà el més difícil perquè, evidentment, doncs, no es pot fer d'un dia per l'altre i aquesta conscienciació s'ha d'anar treballant a poc i s'ha d'anar treballant, doncs, com he dit abans també, amb taules sectorials on implica l'educació, on s'impliqui també doncs, tots els temes de mobilitat, on s'impliqui la restauració, el comerç, tot el que afecta doncs, a la ciutadania. Per tant, bueno, ens queda molta feina per fer, però potser a poc, crec que la Covid, dintre de tot el mal que ens ha fet i tot el que ens ha fet patir, potser aquesta, tenim una part que potser ens haurà començat a adaptar a unes formes diferents de veure el temps i, per tant, potser això serà alguna de les poques coses positives que ens haurà portat la Covid, no? Però, en tot cas, aprofitar-ho i començar ja a treballar en aquest sentit de fer molta conscienciació, molta pedagogia, explicar molt bé i fer molta formació, com deies també, María de los Ángeles.
veig com vital i realment crec que és el que estem argumentant, no? Vital que des dels municipis hàgim estat atrevits a començar a treballar i gràcies a totes les organitzacions com vosaltres que realment ens hi hem apuntat i ens hem afegit al carro, no? De tot el pacte del temps i el canvi que això comporta. Però abans deia una cosa i em repeteixo així breument, que és molt important que des dels governs s'estableixi i es comprometin a fer aquest canvi. Sobretot perquè ja sigui les diferents comunitats autònomes de l'estat espanyol, ja siguin els diferents països, però és molt important que els que estan a dalt de tot s'ho creguin i que sigui aplicable. El món empresarial, el món productiu, té un pes molt gran, molt. I és molt important que aquí hi hagi un canvi, una manera de viure, una altra manera de fer les coses. Aquestes dues hores que concretament jo crec que tant l'estat espanyol com Catalunya, aquestes dues hores que portem de desfasament respecte a la nostra manera de funcionar i de viure, jo crec que les hem d'acabar superant. Les hem d'acabar superant i, a més, hi ha una cosa molt important, molt, que l'hem de tenir molt en compte. La reforma horària, el pacte del temps, és totalment necessari per la plena equitat de gènere. És totalment important. És molt important que aquesta igualtat plena que realment volem aconseguir vagi acompanyada d'un canvi en la nostra manera de viure i en els nostres hàbits. I, per tant, aquí jo crec que aquest compromís a nivell més d'institucions més a dalt de tot és molt important que ens acompanyin per fer tot aquest canvi. Si no, ens costarà moltíssim i serà molt lent. D'acord amb el que dèieu també, que abans t'ho he comentat, no? Què passa amb la totalitat del comerç? Que és una imatge que tu veus quan vas pel carrer i quan tu saps que hi ha una hora de tancament, aquella hora és sagrada. Per tant, el que és important és, en aquest cas Argentona, el que estem fent ara és preparar aquesta taula de comerç que el que vol és representar el 100% del comerç al municipi i que realment hi hagi un compromís perquè això es pugui aplicar. Igualment al món empresarial, que això ens costarà més, en som conscients, però que ho estem treballant també. Gràcies. Bueno, pues muchísimas gracias a los tres ponentes por haber compartido vuestro tiempo precisamente con nosotros y con todos los que nos siguen a través del canal de YouTube. Y simplemente dar las gracias de nuevo a DIPLOCAT y a Barcelona Time Use Initiative for the Healthy Society por la oportunidad y por haber organizado esta magnífica sesión. Y ahora cedo la palabra a CronoLab. Muchísimas gracias a todos. Muchísimas gracias, María Ángeles, también por moderar la sesión y a las ponentes y el ponente por participar hoy. Mi rol hoy aquí es cerrar un poco tancar el cicle de polítiques de temps urbanes, que avui amb aquesta tercera sessió arriba al final, com a cocoordinadora de la Barcelona Time Use Initiative for a Healthy Society. Per mi ha estat un plaer poder estar en aquestes xerrades d'aquest cicle pioner sobre polítiques de temps municipals que hem coorganitzat amb DIPLOCAT. Han estat tres dies de converses, d'intercanvi, d'aprenentatges, tant per nosaltres com, espero, per totes aquelles persones que heu anat seguint el cicle. I, per tant, agrair-vos tant les que sou avui com les que heu anat assistint a la resta de xerrades i als ponents i les ponents que han participat en les tres sessions. Per tancar aquest cicle, jo volia acabar amb dues reflexions clau que crec que apliquen una mica a totes les experiències i reflexions que hem fet durant aquests tres dies. En primer lloc, la idea que s'ha anat repetint avui i altres dies, que estem davant d'una oportunitat per a potenciar i ampliar aquest tipus de polítiques de temps. Per un cantó, pel xoc de la Covid-19, que ens ha fet repensar clarament com gestionem el nostre temps, però a més perquè moltes d'aquestes polítiques estan donant resposta, i una resposta potser diferent, no?, als reptes que ens enfrontem derivats de diferents crisis que estem vivint, crisis socials, crisi de cures, crisis econòmiques, crisi mediambiental.
De fet, el propi cicle l'hem volgut organitzar a través de reptes clau, com la recuperació econòmica post-Covid-19, la ciutat dels 15 minuts, que al final dona resposta tant als aspectes mediambientals com a aspectes socials, econòmics i de cures, o l'aplicació de la cronobiologia avui, que incideix en un aspecte clau en l'actual situació, com pot ser la salut i la nostra capacitat de resiliència. En aquest sentit, i si ho comparem amb el moment en què les polítiques de temps urbanes van començar a sorgir, als anys 90, veiem com ens trobem en el que podríem anomenar una segona generació de polítiques de temps, on es reforcen alguns dels pilars fonamentals dels anys 90, quan van sorgir, però també n'entren amb força altres. Veiem que les polítiques de temps de segona generació mantenen clarament un enfocament feminista, tot i que enriquit pels desenvolupaments que s'han fet en aquest camp en les darreres dècades, incorporen el factor sostenibilitat com un tema clau, així com la recuperació econòmica, i posen una mica l'èmfasi en els efectes de la digitalització, i crec que especialment després de la Covid-19, i també en un enfocament que ha tingut sempre des dels seus inicis, però que es manté fort, de participació ciutadana, aquest construir consens, no?, que estàvem parlant just ara. Aquests aspectes, doncs, d'alguna manera, s'hauran d'integrar en aquestes futures polítiques de temps urbanes de segona generació i també, com comentava l'Àngel ara, integrar-les en l'objectiu 2025 que es va marcar la Generalitat de Catalunya en el seu moment, al final per aconseguir avançar cap a aquests horaris més saludables, més igualitaris, més eficients i més sostenibles. La segona reflexió és respecte a l'objectiu d'aquest cicle, no? El que volíem era afavorir l'intercanvi de bones pràctiques en polítiques de temps entre municipis, perquè entenem que és un pas clau perquè altres municipis s'animin a implementar-les i també per aquells que ja estan compromesos puguin conèixer altres experiències i ampliar el que ja fan. Crec que s'ha complert, però també, i crec que al principi el senyor Jean-Yves Boulin apuntava cap aquí, no?, han posat de manifest la necessitat de continuar treballant en aquesta línia i rellançar i ampliar la xarxa de ciutats que existeix a nivell europeu, així com les que existeixen a nivell nacional o regional. Queda clar que per imaginar un món millor és clau fer-ho a xarxa, compartir les vivències i donar-nos suport mutu. Com a resultat d'aquest cicle, de fet, publicarem un informe recollint totes les experiències que hem discutit durant aquests dies i les conclusions i aprenentatges clau que n'hem extret per, diguéssim, col·laborar cap a aquest objectiu. També recordar a tots els que ens esteu veient que tindrem totes aquestes xerrades disponibles a YouTube. Com deia, això no és un procés tancat, sinó que vol ser la llavor per potenciar l'intercanvi d'experiències entre municipis i començar a construir una, podríem anomenar-la, una agenda urbana de polítiques de temps. Per això, les conclusions d'aquest informe que us comentava les presentarem en el marc de la Time Use Week 2021, que serà a Barcelona del 25 al 31 d'octubre, i que és, al final, l'única setmana d'àmbit internacional dedicada a reflexionar, debatre i compartir coneixement al voltant de les polítiques del temps. De fet, el dia 26 d'octubre, en concret, el dedicarem a les polítiques de temps municipals i, a més de presentar, com us deia, les conclusions d'aquest cicle que avui tanquem, obrirem un nou espai d'intercanvi entre municipis que la idea és que segueixi una mica el procés que estem encetant amb aquest cicle. Per tant, us invito a participar i a col·laborar en la Time Use Week a l'octubre. En conclusió, i per acabar la sessió d'avui, aquest ha estat un primer pas, però ens emportem les ganes de seguir construint plegades una agenda urbana de polítiques de temps que ajudi els municipis a construir, a modificar ritmes urbans cap a unes ciutats més saludables, més igualitàries, més sostenibles i més eficients. Un objectiu que esperem seguir desenvolupant durant la Time Use Week 2021. Moltes gràcies per ser avui aquí i fins aviat.